Més de 200 persones han participat en la caminada de la relíquia entre Tarragona i Constantí per rememorar el recorregut que va fer la relíquia del braç de Santa Tecla fa 700 anys. La ruta, impulsada pel Gremi de Pagesos i del Gremi de Marejans de Tarragona, s'ha iniciat al parc del Francolí fins a arribar a Constantí, on s'ha fet la rebuda de les autoritats municipals. Des d'allà s'ha seguit la ruta fins al barri del Serrallo. Aquesta caminada de 12 quilòmetres és el tret de sortida dels actes dels dos gremis per commemorar els 700 anys de Santa Tecla. La relíquia de Santa Tecla va estar aquí a Constantí durant uns 3 anys, se calcula, bueno, més o menys no se sap el temps, tampoc. La relíquia de Constantí va estar un temps aquí fins baixar a Tarragona amb totes les autoritats de l'època i la massa social i civil de l'època. Llavors hem volgut rememorar amb el Gremi de Pagès, el Gremi de Marejans, aquesta baixada a Constantí. Logísticament no podíem pujar amb cotxe, autobús i baixar, sinó que hem pujat i hem baixat, que està molt a prop. I l'idea és aquesta, una mica el tret de sortir dels actes dels dos gremis.